Què tal, bon dia. Estem a les portes d'un llarg cap de setmana i si fa uns dies es queixaven perquè no plovia, ara tot el món es pregunta i no se fan a la idea quanta gent es pregunta si anem a tindre bon sol, bones temperatures al llarg del pont del 9 d'octubre, de la festivitat del 9 d'octubre. En principi, així a la Safor, la veritat és que sabem que fa molta falta que ploga, que fa temps que no plou, no volíem pluja per a la Fira de Gandia, no volem pluja per al 9 d'octubre. Per tant, així no res podríem estar patint per la falta de precipitació. De moment, situació marcada per l'estabilitat, veiem com l'anticicló des de l'Atlàntic abraça tota la península ibèrica, bona part de la Mediterrània, bona part del continent europeu, i així tenim una franxeta de núvols que potser es porti alguns canvis demà a primera hora, perquè anirà traslladant-se cap al sud, els núvols trobaran una miqueta d'entrada més de llevant i demà podem començar el dia amb el cel més carregat. Però l'únic canvi de les últimes hores ha sigut el vent, que ha bufat especialment al nord de la Comunitat Valenciana, amb ratxes que han arribat a 67 km per hora fredes a la tinença de Benifassà, 48 a Catí, 37 a Vilafranca, al litoral de Castelló trobem ratxes entre els 17 i els 30 km per hora. També algunes ratxetes s'han situat entre els 21 i 26 km per hora de mestral a l'interior de València i conforme es desplacen cap al sud, el vent ja no era de mestral, ja no era tan fresquet, bufava prou més fluix, bufava de ponent o de lleveig al centre i al sud de la comunitat. Així, les ratxes més fortes de mestral s'han registrat a Oliva al voltant d'aixòs 8-10 km per hora. En l'ampliació, en el canal visible, veiem com este matí l'única zona que tenien núvols era així a la Safor, però núvols totalment inofensius, núvols des que no donessin precipitació, que venien a situar-se en les comarques més litorals del sud de València o del nord d'Alacant i a la resta sol i molt bona visibilitat. Les temperatures mínimes continuen sense patir massa canvis. Només de forma puntual baixem des de 10 graus en punts de l'interior d'Alacant, de València, de Castelló, la resta de zones de l'interior i del nord, temperatures entre 11 i 12 graus i junt a la costa trobem valors entre 16 i 18 graus al litoral de Castelló, entre 16 i 19 al litoral de València i d'Alacant. Només destacar aixòs 20 graus, la temperatura més alta d'esta passada nit registrada a Torrevieja. Així a la Safor les temperatures mínimes han baixat lleugerament, destacant els 14 graus que hem tingut a Barx, al litoral pràcticament temperatures molt uniformes entre els 18 i els 19 graus i la resta de zones de poblacions i municipis de l'interior les temperatures han alternat entre 16 graus de Ròtova, els 18 de Vilallonga o també de Benifairó i les temperatures màximes arribaran als 26-27 graus pràcticament de forma uniforme a tota la comarca. Començarem demà la setmana, el cap de setmana amb alguns canvis, però ho comentarem després d'esta breu pausa de publicitat. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro, tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Hay situaciones en la vida que son muy delicadas. Poner fin a las humedades es una de ellas. Experiencia, profesionalidad y un método definitivo con hasta 30 años de garantía nos avalan. Nuestro objetivo, tu tranquilidad. Murprotec, solicita tu diagnóstico gratuito. El cap de setmana, este llarg cap de setmana que tenim per davant, comença amb alguns xicotes canvis. No massa importants, però canvis que podrien portar fins i tot algunes precipitacions. Tenim l'anticicló situat a l'Atlàntic, des d'ahir abraça tota la península ibèrica, però veiem com aquesta línia isobàrica dona entrada de vents d'origen marítim, vents de llevant, amb prou recorregut sobre la mar, sobre la meitat sud de la comunitat. Per fi, baixen les temperatures, però no serà de forma definitiva perquè aniran recuperant-se al final del cap de setmana i principi de la pròxima setmana. No obstant, demà veiem com a tot el litoral mediterrani els colors són prou més clars que els últims dies, acompanyant els núvols, el vent de llevant, les temperatures baixaran de forma notable demà dissabte, mantenint-se altes en les zones on podem veure encara colors foscos, rojos, taronja, que és a la zona del nord-oest de la península, al centre i al sud i sud-oest. Amb aquestes condicions, demà cal esperar un horatge més variable, més insegur a tota la franja mediterrània, amb aquestes temperatures més baixes, entre els 23 graus de Barcelona, els 24 de València, els 25 de Múrcia, i temperatures encara tocant o superant els 30 graus, Andalusia,
Andalucía y a Extremadura. Así, a la Comunitat Valenciana, demà serà un dia gris, ennuvolat, els núvols més compactes i tindrem a partir de migdia fins a primera hora de la vesprada. Fins i tot podien donar alguna precipitació de caràcter dèbil des de l'Horta, passant per la Ribera, la Vall d'Albaida, la Costera, els punts de la Colla del Comtat i, sobretot, les pluges podrien ser una miqueta més intenses així a la Safor o a la Marina. Pluges no seran massa importants. De fet, a partir de migdia escamparan els núvols, el sol s'imposarà de vesprada i acabarem tenint, això sí, temperatures prou més baixes. Unes temperatures que demà, com a molt, arribaran als 24-25 graus en les zones de litoral, quedaran entre els 22 i 24 graus a les comarques més centrals i fins i tot tocant o per davall dels 20 graus en les zones de més al nord. Però ràpidament, al llarg de cada setmana, tornarà a imposar-se el sol, tornarà a pujar les temperatures. Vegem com demà dissabte serà un dia molt gris, molt variable a tota la Safor. Temperatures mínimes que no patiran canvis o fins i tot pujaran si el cel comença a ennuvolar-se. Però les màximes, amb dificultat, arribaran als 24-25 graus a la costa i entre els 22 i els 23-24 graus en punts de l'interior. Tindrem ruixats de distribució molt irregular i a partir de la vesprada s'obriran clars i fins i tot de cara a la nit escamparan els núvols. Diumenge ja serà un dia dominat pel sol amb temperatures més altes al centre del dia. Dilluns, el dia 9 d'octubre, també un dia amb presència de núvols baixos a primera i última hora del dia en zones de litoral, sol al centre del dia i temperatures molt suaus i pocs canvis per a la setmana que ve, perquè dimarts, dimecres i dijous continuen donant-nos els mapes estabilitat i temperatures per damunt de les habituals en aquesta època de l'any.